Santa Cristina. I número 8, Rabanets i Salsafins. Molt bé. Aquest...
Atenció, en el lloc número 7. El grup sardanista Bellvitge, que en principi... Ja està! No, no, espera! Treballaven de 6 parelles... Gaspar Compte! Gaspar Compte! Que és la colla Rabanets i Salsafins. Rabanets i Salsafins, que han ballat de 6 parelles... Aquí, tot això. Sí, un per cada un, un per cada un. Un per cada un. I guanyadors. Ei! A veure les fotos corresponents. Fotos corresponents. Continuant amb l'aplec que tenim preparada ja la principal de Llobregat per continuar aquest matí d'aplec amb... Aprofitem els moments d'Enric Ortí, principal de Llobregat. Dèiem que 4 persones de la Roca. Molt bé. Seguim. La principal de Llobregat, que ens oferirà la sardana Poruga de Manel Sagarrepuig Ferrer, que és la sardana prèvia abans del concurs de colles. Per tant, Poruga de Manel Sagarrepuig Ferrer, la principal de Llobregat.